Foi esse ano da Rádio Comunidade de Capítulo, da internet, o pior dos imatérios, da Dr. Chico, da Ana Arduino, ao pouco tempo que há passado as três novas eleições municipais. Uma etapa marcada pelo governo minoritário, que há disputado a gestão municipal, que estava lá em Nació, e que nos ha ajudat a una paraula. Dos aquests moments, per tal trobar solucions per adreçar la situació que ens trobem, ja que la crisi i el dèficit no ens permeten allargar encara més. Ara bé, no només hi ha una situació d'emergència econòmica o financera, que hi és, sinó també una altra crisi de caràcter cívic o social que ens porta a determinar que hi ha una crisi de confiança i un dèficit de participació que no depèn dels mercats, sinó que depèn de la ciutadania. Quan hi ha crisi de confiança, ens referim a què és el que s'explica i què és el que acaba passant. Sense anar més lluny, avui i aquí en tindrem un exemple claríssim. Hem entrat a una reunió amb una gent, amb un ajuntament sense problemes econòmics, amb romanents positius, on tot va bé, però en sortirem amb un altre, en quasi situació de fallida, on cal promoure de sota arreu tot el que pugui funcionar. Fa molt difícil d'entendre aquest canvi tan sobtat. Quan diem dèficit de participació, ens referim als pocs canals de participació cap a la ciutadania i per la ciutadania. Les institucions, i de fet, hauria de ser així, també poden funcionar igual, millor, amb una vigorosa participació ciutadana que no s'amagui sota noms de consells d'entitats i pressupostos i estratègiament participatius que al final queden relegats i enterrats en quins de burocràcia municipal. Les paraules no fan el fet. Estem en una moció de censura que diria inevitable. Entrem, doncs, en matèria. La censura que avui es vota, adreçada a un equip de govern, ens recorda la dita del dia de la lluna. Cal saber què cal mirar de veritat. Durant anys i legislatures de diferents signes, la base de la política municipal, que es paga tots els equips de govern, ha estat una deliberada ocultació d'informació i dades municipals, per tal de mantenir l'oposició i la ciutadania en el desconeixement de la realitat i que poguessin votar de peus a terra. El lema d'aquests governs municipals ha estat: la informació és poder. I com que jo tinc el poder, tu no tens la informació. Això sí que ha estat un principi transversal que ha aplicat tothom. Sí, ho has de part. Aquesta manca d'informació, aquesta foscor, avui també es porta de manifest en tota la seva extensió. I fa que els promotors de la moció de censura no sàpiguen ben bé per on naveguen i què és el que es trobaran exactament. Aquest és el principal mal de l'Ajuntament de la Bisbal i sobre això sí que calen mocions i no mocions. Però si tot això no fos poc, ni pot ser complicat, ens trobem amb una altra particularitat, que és el factor humà, i més concretament les fílies i les fòbies entre els membres d'aquesta corporació municipal. Aquest fet fa que els assistents habituals als plens ho pateixin. Pateixin un espectacle digne de pati de col·legi, fonamentat en qui la diu més grossa i qui diu la darrera paraula. Ni les ideologies polítiques ni els programes municipals poden evitar que aquest clima ho emboiri tot i a tothom. Aquest factor ens porta a complicar fins a un nou sentit la política municipal de la Bisbal. Res lògic val. Res perdura, res s'entén. Avui se'ns presenta una moció d'infraestructura que porta un govern municipal sociovergent, composat per 9 de 17 regidors. Majoria absoluta, eh? Res a dir. Però sorprèn, i ens decep, que en cap moment s'hagi intentat consensuar un govern de caire d'esquerres, que sumaria 13 de 17 regidors. I ja saben que hi ha diferents gradacions dins les esquerres. Però és que mai s'ha presentat ni tan sols aquesta possibilitat. Bé, nosaltres, des d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, seguirem ferms amb el nostre compromís amb la Bisbal i aquelles propostes raonades, argumentades i negociades, d'acord amb el nostre projecte de ciutat, seguiran tenint el nostre suport. Al diu de totes aquestes consideracions, la nostra posició respecte a la moció de censura és la d'abstenció. Una abstenció que és responsable. El vot és l'expressió de les raons i dels arguments que ha anat valorant. Votar sí o no seria, al nostre entendre, donar-se semblant. Moltes gràcies.